Una part de suc de pinya del Brasil, una mica de suc de raïm de Catalunya, un xic de gingebre de la Xina i alguns ingredients més d'arreu del món. El resultat és un refresc aromàtic i gustós fruit de la combinació de sabors de països llunyans. La campanya Comerç Divers vol demostrar que, com un còctel, les persones també poden integrar-se perfectament. La iniciativa promou la cohesió social i la bona convivència entre veïns de diferents orígens a través de sotagots i estovalles com aquests. Es presenta una campanya que ha volgut, com dir-ho, presentar l'amabilitat des de la vessant del comerç amb tot allò relacionat amb la integració i, per tant, doncs, també promoure mecanismes que permetin fer la difusió del que seria la promoció econòmica i encaminat també a la vessant de la immigració. La iniciativa està impulsada per Barcelona Activa i l'Ajuntament i pretén reforçar el paper del comerç com a via d'integració del nouvingut. A la Trinitat Vella fa una setmana que els bars utilitzen el material de paper de la campanya. Hay algunos que lo miran y otros pues que le explicamos de qué va. Entonces pues les ha parecido muy bien y que hagan estas promociones, estas cosas así, pues para ver un poquito más de unión, ¿no?, entre todos. Crec que d'alguna manera tot el que se li pugui ajudar a un barri perquè hi hagi una certa convivència i una certa harmonia tant als bars com amb la gent en general, jo sempre trobo que és positiu. La campanya també s'ha estès als barris del Besòs i el Maresme, el Poble Sec, el Raval i les Roquetes. Fins a final de mes es distribuiran 85.000 rodals i més de 200.000 estovalles amb el lema «La diversitat combina bé».